La carrera professional reconeix el desenvolupament del treballador amb un nou complement salarial. Segons la Llei de Pressupostos de 2016, este complement s'ha d'implantar l'1 de gener de 2017, equiparant els treballadors de les universitats públiques amb els de la Generalitat. La llei estableix un període transitori de 3 anys per a la implantació progressiva i homogènia. S'estructurarà en 4 nivells que comporten una millora salarial més un inicial que no comportarà cap retribució. Després de 5 anys, el treballador accedirà al primer grup. Per accedir al segon, passaran 10 anys, per al tercer, 16, i per al quart i últim, el treballador haurà de tindre més de 22 anys d'experiència en el mateix grup i subgrup. Per accedir, cal tindre, com a mínim, un dels mèrits d'una llista que inclou tindre el grau mitjà de valencià o acreditar coneixements d'un idioma comunitari, haver promocionat a un grup de titulació superior, haver cursat un mínim d'hores en cursos de formació i també en cursos o màsters universitaris, haver impartit docència o haver col·laborat en projectes d'investigació o ponències, tindre publicacions relacionades amb l'administració pública i, finalment, posseir una titulació acadèmica superior a la requerida pel lloc de treball. Segons el grau de la carrera professional i el grup al que pertany el treballador, ha de percebre una quantitat establerta. Les universitats no aplegaren a un acord sobre el que significa homogeneïtat i demanaren autorització per a pagar diferents percentatges en cada universitat. D'aquesta forma, per al pas, la Universitat de València, la Universitat d'Alacant i la Universitat Politècnica de València han demanat pagar un 30%, mentre que la Universitat Jaume I i la Universitat Miguel Hernández han demanat un 50% i un 100% respectivament. Al PDI la petició sí ha sigut homogènia, però no progressiva, ja que totes han demanat pagar el 100%. El passat mes d'abril, la Generalitat va resoldre que el màxim a pagar al pas és del 30%, alhora que una ambigüitat manifesta deixa oberta la interpretació de la quantitat a pagar al PDI. La Universitat Politècnica de València aprofita el circumloqui de la Generalitat per pagar el 100% com havia proposat al principi. Com ja sabeu, este PB es va abstindre de la votació, a la mesa del PAS i també a la mesa del PDI. Això és perquè l'equip rectoral es limita a contar-nos el que van a fer sense negociar o preguntar als sindicats. Com la carrera professional és una modalitat de promoció interna, s'entén que l'accés és voluntari. La UPB posarà en marxa un sistema per a sol·licitar l'accés a través de la intranet i també un sistema per a poder acreditar els coneixements del treballador. Mentrestant, en este PB, seguirem lluitant per incrementar el famós 30%. I ho farem a la universitat i també a la Generalitat. Si t'ha resultat interessant, no dubtes en subscriure't al nostre canal. Estate a l'aguait de les novetats. TPB. Més transparència, més garanties.